Jo hi ha una cosa que en públic no l'he explicat, però bueno, ara ja, una vegada ja ho ha reconegut el... Bueno, sí, crec que ja és hora, no?, d'anar-ho explicant clarament. El darrer dia del judici, és a dir, el juny del 19, que no hi havia la sentència, era el dia dels al·legats finals del judici. El dia abans, l'Alfred Bosch, que era conseller d'Exteriors, em va convocar d'urgència a la conselleria. I jo vaig dir que és un tema internacional, vinc amb el coordinador d'Internacional de l'Assemblea. Diu, no, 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 has de venir sola. Doncs a la mateixa tarda que estaven fent els al·legats finals i que tot el país estava escoltant-nos plorant, són els nostres herois i que bé que ho estan fent, doncs jo estava a la Conselleria d'Exteriors i l'Alfred Bosch m'havia convocat per dir-me que hi havia uns empresaris, que hi havia una gent que havien demanat els indults i que havíem d'intentar vendre-ho com una cosa positiva. I que demanava a l'Assemblea que contribuís a que quan això arribés es veiés com una victòria. I em vaig posar, o sigui, de les vegades que en reunions amb representants polítics m'he posat més vehement, a més amb l'Alfred hi tinc bastanta confiança perquè havíem estat junts a Barcelona Decideix, li vaig dir que això era un error, que no era cap victòria, que això era una victòria de l'Estat, que això és el que li convenia a l'Estat, que això era acceptar que això havia estat un delicte, que això era trencar amb tot el relat que estàvem fent internacionalment, que no hi havia cap manera de que nosaltres ho poguéssim vendre això com una cosa positiva pel moviment. Al final em va dir, Elisenda, és que ho has d'entendre, tenen nens petits i els volen veure. Sempre aquest xantatge emotiu amb el tema dels represaliats. De fer-te sentir culpable perquè tu no estàs a la presó i els que estan a la presó estan patint. I això aquell dia em va afectar bastant.